Mad Max 2, el guerrer de la carretera. La meva vida s'esvaeix. Perdo la visió. Tan sols em queden records. Recordo un temps de caos. Somnis d'un desastre d'aquesta terra desolada. Però per damunt de tot, recordo el guerrer de la carretera, l'home que anomenàvem Max. Per entendre la mena d'home que era, ens hem de traslladar a un altre temps, quan el món estava governat pel petroli i dels deserts brotaven grans ciutats de tubs i acer. Ara ja no em queda res. Per motius ja oblidats va esclatar una guerra entre dues poderoses tribus de guerrers i van provocar una deflagració que els va engolir tots. Sense combustible no eren res. Havien construït una casa de palla. Les màquines infernals van espurnejar i es van aturar. Els seus líders van dialogar un dia rere un altre i rere un altre. Però res no podia frenar la llau. El món s'ensorrava. Les ciutats explotaven. Un remolí de saquejos, una tempesta de terror. Els homes es menjaven els uns als altres. Les carreteres eren tot un malson. Només sobrevivien els que eren prou agosarats per menjar carronya i prou brutals per saquejar. Bandes de púrries van apoderar de les carreteres disposats a morir per un bidó de gasolina. En aquest vòrtex de decadència, els homes normals morien apallissats. Homes com en Max. Max el guerrer. En el brunzit d'un motor ho va perdre tot. I es va convertir en un home invulnerable, un home cremat, solitari, un home atormentat pels dimonis del passat, un home que vagarejava per aquesta terra desolada. I va ser aquí, en aquell lloc ple de ruïnes, on va tornar a aprendre a viure.